Els veïns de la Guinaueta i Canyelles s'estrenen l'Espai Social de Salut Comunitària del Cap Guinaueta, amb té i recomanacions per seguir una dieta equilibrada i saludable. És una de les classes de l'Escola de Salut per a Gent Gran, que cada dimecres convoca 45 alumnes de la Guinaueta i Canyelles per promoure i difondre els bons hàbits. Tracten temes com ara la farmaciola, la seguretat o el voluntariat al barri. Una de les maneres per combatre l'aïllament de la gent gran que viu sola. El fet que duri tot un curs estableixen unes relacions entre ells que també ajuden a fomentar aquest hàbit saludable, no? perquè entenem la salut amb un concepte molt ampli, no? des de lo físic a lo relacional, passant també per benestar emocional. L'espai sorgeix d'un compromís entre les associacions de veïns de la Guinaueta i Canyelles, l'Ajuntament i l'Agència de Salut Pública. I prova de l'èxit és la llista d'espera que hi ha per accedir a l'escola de salut. Satisfet? Primer, per haver aconseguit aquest local. Jo estic encantat, encantat perquè estic aprenent molt i encantat també al mateix temps perquè a que la gent que m'envolta, o sigui, tant els que són els professionals de medicina com els, els veïns que han vingut aquí, també estan gaudint i estan, estan molt satisfets de la feina que s'està fent aquí. Sempre aprens coses que no saps, eh? I va bé, si el sapiguem va molt bé. Almenys t'ajuda una mica a espavilar-te una mica el cap perquè quan un es fa gran al cap ja, malament. A més de l'Escola de Salut, el nou Espai Social de Salut Comunitària de Cap Guinaueta també s'hi farà rehabilitació, xerrades i programes de suport a malalts crònics i als seus familiars.